Ya se acerca San Sebastián. I érem a l'escola de Benàs, quan la profe mos va dir: «Xicots, xiquetes, el vendres i el dia de Sant Sebastián i tenim que preparar la fiesta. Què podem fer?» «Ballar en el bal», va dir Jimena. «I cantarem, tocarem i jugarem per la carrera, el tambo i l'acordion», va dir Manu. Això, farem la ronda i replegarem coca, va dir Nerea, molt contenta. Jimena, molt pensativa, va dir: «Però tenim que ensayar a ballar el bal, perquè si no després no mos n'acordarem, i que no se mos hi suplien les castanyetes i preparar el vestiu». La profe va preguntar als mosses i mossetes qui podien re al cole a mostrar-nos el bal. Jimena enseguida va dir: «Mi mai, perquè sabe ballar des de quan era xica». «Pues venga, le anem a escriure una nota ta que venga i mos ajude», va dir la profe. Va arribar el dia de Sant Sebastián i tots mos vam posar la roba tradicional i mos vam anar a la piazza a ballar. Els mayordoms se van posar un ramo de fios a la cabeza. Van començar la fiesta i tots, dintre d'un rioquier, vam ballar el bal que ben apreneu. Ta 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 ta. Els més xicorrons, que mai havien ballat, van tindre que córrer un poc, però les vam ajudar ta que no se perdessin. I tots mos vam posar molt contents perquè havien ballat molt, molt bé. Per la tarda vam prendre xocolate coseu d'en coca, que mos va saber molt bona. També va vindre Valentuela de la suya caravana de colors i vam ballar dan un puyal de globos hasta que vam marxar a casa. Per la nit vam seguir soñant de la nostra fiesta. Cuento contado per la Xuminera en Talto sent a Anau.